Us donem la benvinguda en aquest acte de commemoració del 40è aniversari de la Marxa de la Llibertat, que hem preparat amb molta il·lusió, però hem de donar-vos la benvinguda de l'obrir l'acte, passarem en primer lloc la paraula a la regidora de la Paella de Cervera, Ainhoa Barrionuevo, a qui li agraïm molt la seva presència i el suport de la paella en tot moment. Bona tarda a tothom. Vull parlar un poc a poc, a veure si no m'ha sonat tant, si no ho creieu. Com deia la Maria, doncs estem aquí per commemorar aquest 40è aniversari de la Marxa de la Llibertat. Ni tan sols havia nascut, no?, quan estava aquí i tot això. Jo pensava, doncs què pots dir, no?, si n'hi era, si no, ni ho vaig viure ni n'hi havia nascut, no? Doncs l'únic que se'm passava pel cap era va lluitar en el seu moment. Avui, amb aquest acte de reconeixement, és un moment d'aturar, de parar, de reflexió, de pensar. I vam en un temps que no, fent, estem tots en un procés que també és molt important, però mirar darrere i dir, bueno, quan es va engegar aquest procés, no? I com es va engegar aquest procés? Doncs amb molta valentia, no? Penso que amb molta valentia. No em vull extendre molt perquè els importants gràcies per iniciar aquest camí, gràcies per ser valents i gràcies per ser avui tots aquí. Bé, moltes gràcies, Ainhoa. M'han dit que ressonava molt, no sé si hi hauria manera de baixar una miqueta Gracias.
gràcies. Bon vespre a tothom. Aquesta presa no s'ha passat molt. Espero que ens hagi fet. En primer lloc, vull agrair al Fòrum d'Espitllera el fet d'haver organitzat aquest acte de commemoració dels 40 anys de la Marxa de la Llibertat. 40 anys són molts anys, com que és una mica enviada manera. A un, segurament, a cadascú no sempre hi passa, com diu manera, sembla que ha passat ràpid. Però hi ha un temps a fer moltes coses. I quan ara veia que no sempre escoltava la presentació que em feies, deia, tant Déu n'hi do, moltes coses. Per tant, això ens ha passat cadascú de nosaltres a la vida. 40 anys n'hem fet moltes, segurament de coses, però tenim un record d'aquelles coses que potser que ens han agradat més, ens han il·lusionat més, o ens han marcat potser més. A mi m'han marcat moltes de les coses que ha dit, la vida de la solidaritat per descomptat, també la meva etapa de delegat del govern de Catalunya al Marroc i també l'etapa política dintre de l'independentisme, però la Marxa de la Llibertat, us reconec que va ser, de fet, va ser la nostra primera gran acció i potser per això, pel que hi vam viure, ens ha marcat els que vam participar, que eren molta gent de Catalunya, ens ha marcat especialment. I en tot cas, m'ha marcat especialment. El record que tinc de Cervera i de la Segarra, vull venir cap aquí una mica i pensar, quin record que era? Una mica la calma, i ara em direu per què, perquè veníem, jo era la part de la columna Lluís Companys, que sortia d'Oriana, havíem passat per la Cerdanya, havíem passat per Ripollès, havíem passat per Berguedà, per Bages, anem cap aquí a la Segarra, i vam acabar, jo vaig acabar a Tàrrega, després del que vam poder fer, l'hem de tenir, ja m'ho va la Rosa de Lleida, definitivament fins que s'havia acabat la marxa, per obra i gràcia del governador civil d'aleshores, que després ha estat diputat independent, i ell es deia independentista, que els fora de les Canàries, els germans madrons, que no sé bé, era el governador civil de la província de Lleida. En aquest recorregut, però fins a arribar a la Segarra, a tot arreu hi havia corregut. M'havien agafat diverses vegades, havia visitat diverses vegades diverses presons. Bé, com tothom, els que estaven, els que anaven a les columnes, que em deien. Teníem columnes per dir alguna cosa, perquè eren grupets petits. Si la Marxa de Llibertat no va convocar Pax Christi. I llavors, el Can Riberes, jo mateix, i Frederic Roda, Pau Descansa, n'érem els tres copresidents, en aquests moments. La vam convocar, la vam convocar Pax Christi, i va donar suport a moltíssimes entitats de la xarxa associativa de Catalunya. Va ser prohibida, l'Assemblea de Catalunya com a tal, no hi va donar suport, però moltes assemblees territorials, comarcals, que sí que s'hi van implicar activíssimament, i la va prohibir el dia 22 de maig de l'any 1976 aleshores ministre de la Governació de Raga i Dibarne, que també en poc descansi, i a partir d'aquell moment tota la idea que teníem de com volíem fer una marxa, que ara ho sap, una mica a partir de les rutes que havia fet Pax Christi antigament, que eren rutes de debat, de diàleg, passant poble a poble, i anant a columnes, i a peu, i tal. Tot això no ho vam poder fer. Es va escoltar. La Marxa de Llibertat va esdevenir una espècie de guerrilla no violenta, que on els marxaires, que eren grupets de 10, 11, 15, 7 persones, era una mica com, aquí veieu algunes fotos d'alguns d'aquests marxaires que vas per Cervera, era una mica l'espurna, deia que era una mica el llumí que anava encenent una mica els focs de la democràcia a cada poble, a cada vila, a cada ciutat on passava. Perquè la marxa no era només els marxaires.
La marxa era la gent de Cervera que hi va participar. O era la gent de Tarda, la gent de Torroja, la gent d'altres poblacions per aquí, d'Aguilar o d'altres llocs. La marxa era això. Nosaltres érem els que uníem les diferents poblacions. I al arribar aquí, recordo allò que dic, em recordo la calma, perquè fins a Cervera no havíem pogut fer mai, no havíem pogut fer massa res, ni fer manifestacions. Em recordo una molt important a Berga, a la Columna, que va ser la més gran que es vivís mai des d'abans de la dictadura. Una també molt important a Manresa, de les més importants que es van fer. Totes van ser perseguides i ens van haver de córrer, ens van pagar, o la Guàrdia Civil o la policia, però les vam fer. En canvi, arribar aquí a Cervera, ens vam trobar una situació diferent. Jo tinc un gran record per l'alcalde Salat, perquè, bueno, era un home que era alcalde en aquells moments, però va saber que, del meu record, va saber que, diguem-ne, fer de pont entre el règim i els demòcrates. De fet, va ser el primer alcalde democràtic, va ser després de Cervera, si no ho recordo malament. L'alcalde Salat va, d'alguna manera, evitar que hi hagués una acció, que va ajudar a evitar que hi hagués una acció de repressió dura per part de les forces d'ocupació del nostre país, policia i el Guàrdia Civil, i vam poder fer, només no massa res, vam poder fer aquí, una trobada aquí, llavors vam sortir en manifestació la qual també hi havia el Salat, també hi havia uns capellans, mossèn no passava de tot cas, passava de tot, no funcionava res, no hi res. Però hi havia alguns capellans també, i quan de fet això queda comprovat en un text que he llegit en un llibre, que s'ha fet ara, que ens en parlarà l'Albert, conforme l'informe que fa la policia, diu que aquesta manifestació, no ho feu clarament, no s'ho percibe i tot això. Estava l'alcalde Salat i estava donant uns cures, per tant, havien fitxat bé tota la vida, però es va aconseguir fer. A Torroja, que jo no vam anar ni un grupet molt petit, fins i tot Dani s'hi va presentar la policia, que jo recordo. Es va poder fer, doncs, una acció amb els nens, amb els nens, van netejar una font, es va fer unes accions aquestes més d'esplai, no res més, però es va fer amb una certa tranquil·litat, bueno, amb tot, de tot. I per tant, el record que tenia després del que ens havia passat amb tot el meu recorregut, després d'haver passat per les diferents presons, arribar a Cervera i trobat amb una certa calma, s'agraeix. I per tant, jo el primer que faig és agrair als cerverins de tots, homes i dones, doncs, aquella rebuda que ens vau fer ara fa 40 anys, en els que veníem de situacions complicades. I agrair a tota la gent que va fer possible aquesta petita calma que hi va haver a la vostra ciutat i a la comarca, en el conjunt de la comarca. Quan vam arribar tard, la cosa ja es va complicar. Tota vegada, i allà van cremar una casa, un atac contra un violent d'un extrema dreta, va ser més complicat també, Però en canvi, per sort de tots vosaltres aquí a Cervera, la cosa va arribar. Dit això, que no dic el record, que jo en tinc de bé, que han passat 40 anys i 40 anys, les coses a vegades les tens una mica distorsionades, però penso que si no em desmentiu, una mica la cosa va així. Jo el record que en tinc és aquest. Vull explicar quatre coses més de tipus general, abans de passar la paraula als meus companys. Per què va ser important la marxa de la Junta? Per què va ser, sobretot, Perquè va ser l'ocasió per més de 300 pobles, viles i ciutats de Catalunya d'afirmar-se com a demòcrates, de sortir de casa i de plantar cara al franquisme en el seu poble, o a la seva vila, a la seva ciutat. En molt pocs pobles dels 300 que vam passar s'havien fet després de la dictadura o de la dictadura actes de reivindicació democràtica. Es feia a Barcelona, a les grans capitals, també, no sé, les manifestacions i vagues treuen els treballadors, a l'Hospitalet, a Badalona, a Sant Andreu, a les grans ciutats. Però no sé a Cervera si s'havia fet molt abans una gran
acció o manifestació per les llibertats. Però en moltes ciutats que passaven, recordo com deien, la primera que ve, heroica. O sigui, la marxa va donar oportunitat a molta gent d'expressar-se com a demòcrates, expressar-se com a catalanistes, amb voluntat de exercir un dia el dret a l'autodeterminació. Ja recordeu que la marxa que feia era explicar als diferents pobles la reivindicació de la seva llibertat, les llibertats democràtiques, la necessitat d'una amnistia, que va ser mitja, no? Posteriori, i l'Estatut d'Autonomia com a primer pas per poder exercir un dia el dret a l'autodeterminació. Pas que encara no hem fet, eh? I estem anant, ja hem fet gestions d'aquesta situació, però encara encara no hem pogut exercir en plenitud el dret a l'autodeterminació. Però l'Estatut sí que el vam tenir, hem passat dècades d'un govern autonòmic que ha assentat les bases i els pilars fonamentals del que és una estructura d'estat, preparant Catalunya per tenir estat propi quan una majoria de la població així ho voti, així ho vulgui, així ho desitgi i així ho exerceixi. Per tant, sí que el primer pas el vam fer i de les llibertats, òbviament, tenim llibertat democràtica des del començament de la legalització dels partits, el record de la Generalitat, però bueno, també la llei Tamera, la llei Bonassa o l'altre civil que diu molt poc, o també, un minutet només, gràcies. O també, no només això, l'actitud de convocació dels més elementals drets del Ministeri de l'Interior espanyol darrerament, diuen molt poc a favor d'aquest recuperat les llibertats democràtiques. Sí que les tenim, però molt controlades. Per tant, encara ens falta camí. L'amnistia va ser a mitges, l'autodeterminació encara no hi hem arribat. La marxa va servir perquè ajudar el poble de Catalunya a assumir-se desafiant l'Estat, desafiant la prohibició de Praga i Bala, desafiant el règim. Això sí que ho dic. Ens ho van prohibir i vam dir ho farem igualment. El 9 de novembre del 2014, ja havien passat dècades, ens van prohibir fer un procés participatiu i el govern de Catalunya i el poble de Catalunya van dir el farem. Igualment el van fer i més de 2.350.000 ciutadans i ciutadanes van anar desobeint l'estat a votar. Per tant, aquesta tradició és actual, però ja ve de lluny. És el tarannà pacífic, és el tarannà no violent d'aquest poble, d'aquest país, el que ha possibilitat les grans gestes. La marxa, molt modestament, va ser una petita gesta, però jo penso que significativa gesta en la història de Catalunya. I acabo dient el que dic en diferents actes que anem fent. Jo tinc la impressió que l'any 76, ara fa 40 anys, els joves que eren els homes de l'època, que ja veieu que jo tenia una cabellera considerable, eh? Aquella època. Si són fotos, les fotos de l'època, penso que hi ha tan poc, eh? Però els joves d'aquella època, si no, i els joves d'esperit que encara som ara, aquella època vam celebrar. No som els únics a celebrar. Fa tres segles que els catalans celebrem per la llibertat. Clar? I per tant, honor a totes les generacions que ens han precedit des de que vam perdre les llibertats nacionals fins avui. Però fa 40 anys vam fer una nova sembrada. Han passat 40 anys, jo tinc la impressió, és la meva impressió particular, impressió, que ara estem a punt de recollir els fruits. Ara estem a punt de poder secar. Ja m'enteneu, oi? Doncs allò que vam sembrar que ja sedarem és el que ens porta avui en aquesta reflexió i em porta a mi, de nou, donar les gràcies a les ciutadanes i als ciutadans de Cervera i a les ciutadanes i ciutadans del conjunt del Sagarra per aquella acollida generosa, convivial, que
van donar una colla de joves que venien de diferents punts de Catalunya justament l'estiu de 1976. Llavors vam fer una cosa que jo penso que va entre tots va ser important. Aviat en farem una altra entre tots, que serà encara molt més important, perquè és el que es mereix aquesta nació tant segles vilipendiant. Ja n'hi ha prou. Moltes gràcies. Fraga prohibeix la marxa i Martí
mi ja no li refineix, dels personatges que van tenir protagonisme. Com deia, com es va analitzar la marxa del govern espanyol? Val a dir que la informació que hem localitzat prova que el govern es va prendre de manera molt seriosa en la marxa. El mes de maig del 76, quan Fraga prohibeix unes declaracions anunciant que es prohibiria la marxa, els serveis d'intel·ligència espanyols, anomenats en aquells moments CP, els predecessors del CNI, ja van emetre un informe destinat al ministre Fraga. I aquest informe és molt clar i molt taxatiu en quant a les possibilitats d'èxit de la marxa. Llegiré des del moment, és una sola frase que diu: la programación inicial de la marcha tiene un elevado grado de perfección y salvo que se oponga una compleja acción gubernamental, sus posibilidades de éxito previsiblemente son grandes. O sea, es una presuposant que la marcha tendría una fuerte repercusión, donant que se celebraría l'estiu, amb la presència d'estudiants, etc. Per tant, es van posar tots els mitjans a l'abast del govern de l'Estat per reprimir la marcha i per intentar que no relés entre la població. Com es va fer? Doncs, en primer lloc, una repressió intensíssima per part de la Guàrdia Civil i de la policia. Hi havia una obsessió grandíssima contra aquesta samarreta que teniu aquí davant, doncs, que era els marxeres eren obligats a treure la samarreta i portar la samarreta hi ha un motiu d'una multa. I fins i tot es van arribar a posar multes de 100.000 pessetes per dur la samarreta. En general, doncs, aquestes detencions massives, doncs, llibre 40.000 hores detinguts que va escriure l'Àngel Colom i el Jordi Rosés a l'any 76, el títol doncs reflecteix molt bé aquesta situació. Els marxants hem calculat que van estar unes 40.000 hores detinguts i es van fixar unes 6 milions de pessetes en multes, quantitat importantíssima. A part de la repressió, doncs es van prendre altres accions. Una d'elles va ser intentar mobilitzar el que es denominava la societat civil catalana. I es va crear una mena d'organisme, associació, entitat que es deia Central d'Acció de la Unitat d'Espanya, amb l'objectiu únic doncs, de desprestigiar la marxa, els marxaires, de fer publicitat en contra de la marxa per part d'uns doncs, senyors que es deien doncs, espanyoles residentes en Catalunya, l'únic que tenien en català és el nom de l'entitat, tota la publicitat la feien en castellà. I aquestes doncs, es van dedicar, com deia, a emetre i a tot tipus de pamflets i informes. I diuen coses també, però almenys sorprenents com aquesta que diré. Para este verano se prepara en Cataluña el acto subversivo más grandioso, de mayor duración y más costoso de cuanto se ha realizado en España hasta la fecha. De lograr sus propósitos, Cataluña quedaría herida en su esencia. Nuestros hijos desarraigados de la familia, nuestras costumbres y fiestas politizadas y prostituidas, el respeto mutuo alterado, nuestro comercio y economía dañados por ausencia de turismo. Com aquests doncs, tractaven de donar foc als habitants de Catalunya. Una de les aportacions importants que hem pogut fer en el llibre doncs, és documentar el paper dels grups violents d'extrema dreta que van intentar també torpeïnar la marxa. En aquella època, a finals del 76, fins i tot del 77, s'estava doncs, acometent la destrucció o la finiquitat que era el moviment i hi havia moltes resistències per part d'aquests grups franquistes, alguns vinculats doncs, al que eren les clavegueres de l'Estat, a la policia, a la Guàrdia Civil també. Per tant, aquests grups també van poder participar en aquesta contramarxa. Per centrar només el tema, perquè crec que després serà interessant en el testimoni del Pep Vall, voldria que escoltéssim doncs, crec que són 2 minuts i escats d'un discurs polític fet al Teatre Municipal de Lleida el juny del 76. La vida de Catalunya con tantas cosas que los anuncios no se sorprenderá, como es el famoso Congreso de Boles de Cataluña, se anuncia, fijaos bien, se anuncia la marcha de la libertad. Da impresión de que nuestros adversarios, protegidos por el gobierno que hace con Antonias al exterior, esa marcha de la libertad puede efectuarse. A mí ya no me importa que se efectúe o que no se efectúe. A mí ya la estructura oficial me importa un poco, porque hay veces que hay que agarrarse al edificio cuando hay posibilidad de mantenerlo. Pero cuando el edificio está acá conmigo, le voy a separarse de él para que las rutas no caigan sobre el
esta marcha de libertad siga adelante. Por favor, camaradas y amigos de Cataluña, vamos a organizar nosotros la marcha de la unidad por el mismo itinerario, por los mismos tipus
general del CD i de Coalició Canària dels Guardones, que doncs, cal dir que va ser un dels governadors civils que més es va preparar contra la marxa, tot i que ara 40 anys després poc recorda i poc vol recordar d'aquest fet i del desenvolupisme. Tres elements més, i amb això acabo, a destacar. El pacifisme dels marxaires, jo crec que això és molt important, i treia bastant de les seves caselles dels guàrdies civils que els detenien. El fet de no resistir-se i de tornar a incorporar-se a la marxa un cop eren alliberats era vist com un element doncs, que suscitava, doncs, en alguns casos, bastant animadversió dels guàrdies civils. Sobre Cervera, suposo que se'n parla més al llarg de la tarda, el llibre que hi hagués un capítol propi explicant què va passar a Cervera. Tres claus. El paper de l'Església, la gent com aquí, el Colomó ens ho deia, no es pot entendre la marxa de llibertat sense el paper de l'Església. Al prohibir-se els actes de l'aire lliure per part dels governadors civils, la Iglesia doncs, va ser el lloc, sobretot el aixopluc, de tantes i tantes concentracions, actes, lectures de manifestos, etc. Sense el paper de tants i tants capellans, els bisbats, les parròquies del nostre país, no s'entendria la marxa. Tampoc sense el paper dels desenvolupaments, els comptes, els camps, etc. Ho deia abans, la marxa fou un fenomen de comarques, de molts llocs, en moltes poblacions, doncs, potser el pas de la marxa va ser la primera manifestació pública després de la Guerra Civil, on les persones que s'havien oposat al franquisme i tenien anhels de democràcia i llibertat, doncs van poder sortir al carrer, van poder manifestar-se de manera pacífica i de manera anònima. També cal dir que els marxaires van contribuir a donar a conèixer als catalans elements que ara potser tenien com bàsics, però que a l'època no ho eren. L'Àngel Arcai també ens ho poden donar testimoni. Es van lliurar, en alguns casos, la lletra del Segador, l'Estatut d'Autonomia del 1932, hi havia doncs, molt desconeixement i moltes ganes de conèixer. I el llegat de la marxa, com s'ha dit molt reiteradament, en molts pobles i ciutats, els mateixos organitzadors de la marxa van esdevenir posteriorment els primers alcaldes democràtics. Van tenir de protagonisme, tinc aquí un llistat, no repetiré, però només a les comarques de Lleida, Joaquim Pir, Gregori Gallego, Francesc Boasch, Josep Pau, Amadeu Gallar, etc. Doncs van ser els primers alcaldes democràtics dels seus pobles i havien estat prèviament tots organitzadors i promotors de la marxa del seu municipi. En definitiva, entenc el llibre amb això, aquestes són les conclusions amb les quals finalitzem el llibre. El paper de la marxa comarques va ser importantíssim, va deixar un pòsit de democràcia que ha perdurat en molts casos fins avui en dia. El component de la marxa com a acte de desobediència i desafiament a la prohibició, això també crec que és molt important recalcar, doncs, com ho deia l'Àngel Colom, el mateix dia que farà el primer la marxa el 22 de maig, la mateixa tarda reuneix el secretariat permanent de la marxa i decideix tirar endavant la convocatòria. I finalment, un element que també s'ha comentat, la pròpia il·lusió de promotors i participants. La major part dels joves, amb il·lusió, contestació, desobediència, va crear un moviment on aquestes columnes que van fer créixer per jo l'autoestima de Catalunya com a país. Moltes gràcies. Y aquesta també és una qüestió que sempre
I actualment doncs, és capellà del Santuari de Fàtima de Tàrrega i doctor d'Anglesola. Joan, bon. Gràcies. Bé, bona tarda a tots. Gràcies al Fòrum Espinyera per convidar-me a compartir aquesta taula, aquest acte tan interessant. El servidor guarda molt bon record de la Marxa de la Llibertat, com també tinc en el cor que posat Cervera, aquí a Cervera tinc moltes arrels i m'agrada venir a Cervera i molt més avui m'agrada venir per compartir amb vosaltres aquest acte tan important. Mireu, segur una cosa que tinc molt clara de la Marxa de la Llibertat és que un bon dia algú, jo suposo que era responsable de la Marxa de la Llibertat, em va fer aquesta pregunta. Joan, voldries organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera? Jo vaig quedar, clar, una mica sorprès, però vaig dir que sí, que per mi no hi havia cap problema, però que abans voldria parlar amb l'equip de capellans. Un servidor aleshores era diaca i entenia l'equip de capellans. Amb els capellans tot ho fèiem d'acord, tot ho fèiem en comú. Els de Cervera, recordeu que era un equip solidari, totes les coses les fèiem en equip. Per tant, un servidor, si volia organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera, n'havia de parlar amb l'equip de capellans ara com bé i deixar que ells també hi donessin la seva opinió. I amb l'equip de capellans i també amb el grup de joves que em trobava normalment. Aleshores, aquí a Cervera hi havia tres grups, si no recordo malament, de joves. El grup que es dedicava a l'excursió, el grup d'excursionista, el grup sardanista i un grup molt important que s'havia creat en aquell temps, que era el grup de joves de la Segarra, que es dedicava principalment a organitzar un acte, la pleta de Cervera a la Segarra. Aquest grup implicava molta gent, implicava joves de tota la Segarra, era un grup transversal. I penso que això va afavorir que era el moment en què la Marxa de la Llibertat va plantejar a portar-la a diferents llocs. A la Segarra hi havia joves disposats, disposats i amb sensibilitat per acollir aquests actes. Era molt important, penso que va ser molt important, el fet d'haver-hi un grup de joves de la Segarra, que era un grup transversal, i va ajudar a acollir la Marxa de la Llibertat aquí a la Segarra. Doncs bé, jo em vaig parlar amb l'equip va dir que sí, endavant, em vaig parlar amb els joves, també endavant, i aleshores aquell em va fer la pregunta a veure si podia organitzar la Marxa de la Llibertat aquí a Cervera, em va dir que en cas afirmatiu havíem d'anar a Aguilar de Segarra, que allà ens trobaríem amb l'equip responsable de la Marxa de la Llibertat i junts veuríem per què podíem fer aquí a Cervera. Que a Aguilar de Segarra estudiaríem, veuríem què és el que podem fer o portar aquí a Cervera. Bé, doncs, això va quedar clar i un bon dia anem decidint agafar el cotxe el dia portant per anar a Aguilar de Segarra. I aquell dia, quan estàvem una mica més amunt de la plaça de l'estació, al mig de la carretera, veiem ben plantar el sergent de la Guàrdia Civil. I ens diu, Pauto, paro, el sergent portava el cotxe, i el sergent ens pregunta, d'on van vostès? Nosaltres no havíem preparat cap mena d'estratègia. Ens va sorprendre, i la reacció immediata va ser aquesta. Nosaltres vamos a Sant Ramon a tomar unes cubates. Unes cubates? No sé, no sé qui venia amb mi, no recordo exactament. Penso que el doctor Granet venia. Vam dir això, vamos a Sant Ramon a tomar unes cubates. Bé, no sé qui era.
anava pel camí correcte, vull dir que anava, que hi havia problema i que ens podia passar alguna cosa. Li va donar el carnet i quan un cercador li va donar el meu carnet em va dir, el tuyo no, ja te tenen descontrolat, no me'l mor, no me'l va dir, bueno, problema. I va continuar fins a arribar a Aguilar-se. A Aguilar ens va trobar amb els responsables de la marxa de la llibertat i vam pensar el que podríem fer aquí a Cervera, sobretot el dia de portar-la aquí. El punt de trobada, quan la marxa de la llibertat tots venia cap aquí, ara quin hauria de ser el punt de trobar-nos, la marxa i nosaltres, i sobretot el contingut, què faríem aquí? I van dir, doncs, farem una xerrada a l'església de Sant Antoni, una manifestació a la plaça de la universitat, farem una campanya de sensibilització sobre tots els objectius de la marxa de la llibertat. Vam determinar això i això és el que vàrem fer. Pràcticament la marxa de la llibertat de Cervera, que jo recordi, va ser això, van ser aquests actes, la xerrada que hi ha a l'església de Sant Antoni, la manifestació que va passar de la universitat, la sensibilització, la campanya de sensibilització que es va fer, crec que era un divendres, en el mercat d'un divendres, que els de la marxa d'aquí a Cervera doncs, repartien clavells i bueno, feien propaganda de la marxa, va ser molt important. També el fet de penjar cartells, això també va ser molt important. Bé, aleshores va arribar quan la marxa de la llibertat va ser aquí a Cervera, a mi sí que em van tenir controlat. I sobretot, gràcies a la Joan Salà, que li hem de agrair moltíssim, a mi em van dir, tu Joan, no estiguis aquí, no estiguis enmig de tot això, amaga, desapareix perquè van per tu. Anàvem per mi. I llavors, el lloc de refugi que el servidor tenia era la casa Ferran, vam anar a refugiar-nos allà. Amb mi també va venir un mes, no recordo aquí. I allí jo pràcticament vaig estar tota la marxa de la llibertat a Can Ferran, amagat, perquè no podia sortir, sobretot el Salà també, com Joan, no surtis. I bueno, algun dia va sortir. Vaig sortir el dia que hi havia la manifestació aquí a la plaça de la universitat. La plaça ja s'omplia de gent, Déu-n'hi-do de la gent que va venir aquí a la plaça, ja s'omplia de gent i tot d'una, un servidor vaig venir, vaig veure que venia un grup de guàrdies civils i al davant venia el tinent de la guàrdia civil. I ja va venir directament cap a mi i em va fer aquesta pregunta, dissuelva la manifestació. Jo li vaig dir, jo no he convocat, per tant, jo no puc desordre res. Jo no he convocat aquesta manifestació. Llavors em va dir, si vostè no se va, me detengo i ho envio directament a la prisió. A la manifestació hi havia també els capellans. Cal dir, ja t'ho ha dit el periodista, que, i més d'un servidor puc dir, que tot l'equip de capellans va estar al costat de la marxa de la llibertat. I, especialment al costat. Sobretot vaig rebre el suport de tots els companys, de tot l'equip de capitans. I en dir-me això, el tinent de la Guàrdia Civil, que si no me n'anava, doncs em detenia, què vaig fer jo? Anar amb l'equip de capitans, ja la Guàrdia Civil, no sé qui és la zona, potser també hi havia el Narcís Saladigues, l'Eduard Rivera, i vaig dir que em estava passant. Mireu, em passa això, el tinent em diu, que si no me'n vaig, em deté i que m'envia a la presó. Què fer? No vaig poder decidir jo sol per la pregunta, vaig consultar la pregunta. Què fer? I entre tots vam decidir que potser el més oportú era en aquell moment anar-me. I me'n vaig anar. Vaig anar al casal, al bar casal, i vaig demanar una copa de conyac, aleshores hi havia el Benítez, i no me'l volia servir. Quan un carrer d'esquinac, per tant, no te sirvo el cap. És el que et veig. Bé, així va acabar la manifestació. L'endemà hi havia la trobada aquí a l'església de Sant Antoni, va ser l'hora que hi havia l'Àngel, un bloc i no sé qui més, de la Barça de Gratà. El Salà continuava dient, Joan,
conoce più, però vaig poder venir. I vaig entrar aquí a l'Església de Sant Antoni i tu vas dir, mira, m'amagaré el confessionari. I aquí, a la meva escala, hi havia un confessionari i jo estava dintre del confessionari i entretant anava sentint el que es deia. Vaig sortir del confessionari quan no m'ha dit Joan, ja era un dels obres més anys, ja podeu sortir que el carrer no queda. Va ser aleshores que el servidor vaig sortir del confessionari i van sortir a l'Església de Sant Antoni i van poder tornar a casa. Però va anar així, si jo la vaig viure d'aquesta manera, no vaig viure-la directament per aquesta raó, perquè havia d'estar amagat. El senyor Salà va tenir molt interès que no sortís. Segur que ell ho veia negre, segur que ja li havien dit que si em veia a mi, doncs m'agafarien el que em passaria el problema. Que ell va tenir un interès especial en dir això. No et moguis, queda't a Can Ferran i allà estàs bé, allà estàs bé. I així un servidor vaig viure al marge de l'Obertac. Després vaig posar el meu contacte amb el Pablo Barber, que ja ens coneixíem, i va rebre d'Arca la marge de l'Obertac. Però el servidor la valora molt positivament, va ser molt positiva per Cervera, aquella manifestació. Cervera vivia molt de calma, és cert, i potser convenia d'aquest anonimat, de trobar-nos, que la gent es trobés, que ens plantegessin les coses i que justament miressin de donar-hi resposta. Una mica va ser tot això, ens van trobar. Va ser molt important per mi, hi va haver tres protagonistes importants. Un, el poble de Sant Pere, manifestant-se a la classe de la universitat, venint aquí, escoltant el míting. Un altre, el grup de joves, aquest grup transversal de joves de la Segarra, que va acollir la marxa i va saber fer front. I després també, com ha dit el periodista, l'equip de capellans. L'equip de capellans, això no sé què us vol dir, i estava totalment d'acord. Sempre les portes del casal parroquial estan obertes a totes hores, i de fet el casal parroquial tothom hi entrava més un dia a l'hora que volia. Una prova manifesta d'això és que el dia de la manifestació de la classe per presentar els capellans hi eren. I un servidor vaig voler consultar amb el que era el primer del Govern de Sabó que havia dit, a veure què era millor, si continuava o no. Ho vaig voler consultar amb ells perquè ells estaven a la marxa. D'acord? Això és important. Llavors estava encara, doncs,
la Valla de Jesús, 8 anys, i de fet, quan no sé, és el que fa de crear l'ànima de la filmet, doncs, que visualitzarem com vulgueu. Un rotllo de supercuit valia
dia com 100 euros per uns joves que tenen una paga de 20 euros a la setmana. És a dir, havíem de comprometre dos o tres pagues setmanals per aconseguir un rotllo de pel·lícula, amb el qual, bueno, quan teníem el rotllo de pel·lícula, de donar boja, sabia que podíem gravar-ho, eh? Perquè de fer-ho, perquè així, i pel saber què, i podies gravar 2 minuts i uns quants segons. Res més, 2 minuts i uns quants segons. El cap era gravar 25 imatges per segon. I allò donava molt poc. Això deu estar de 14 o 15, no? Això deu estar 14, 15, 19. No, que era 25 segons, però no tirava 25, que donava molt menys un rotllo. 24 fotogrames per segon. Que no, que tirava per segon. És barat, és barat. No li despeu, perquè clar, la retòrica del Super 8 també d'això, la gent té important. Que un rotllo s'acaba de seguir, d'acord? No ho veieu, això és com un vídeo, dura molt poc. I sí que recordo que anàvem en parapet. Hi havia la matrilla de la colla, que ens hi posava un cercle, i llavors, l'objectiu per tant aquí, un segon si per deia córrer. Perquè clar, nosaltres havíem decidit enregistrar allò que ens semblava Gintorenzo. Hi havia una colla d'Antònia i Josep. A nosaltres ens semblava uns xiucaires simpàtics, que les bacteres de Catalunya, és una bona gent, han de ser bona gent per força. I a més cau malament amb els tallants, i els capellans al mig, i els capellans tampoc, la cosa molt dolent per a sí, és però pensar molt quan amb aquestes metralladores, amb aquestes pistoles, però si aquests van caminant tranquil·lament per aquí, de tant en tant algú fa un grill, i diu alguna consigna, i fan a més, espera que teníem l'alcalde, més allò, més correcte, diguéssim, com podria ser. Clar, nosaltres ningú ens va dir que rodar la Guàrdia Civil estava prohibidíssim, que podíem haver perdut la pròrroga militar, que podíem haver anat al trullo, perquè jo acabava de fer 18 anys feia... No, no me'n recordo. La penal, no saps. Ja que sí, potser llavors no ve. Però bé, en tot cas, ja ara m'ajudarà. És a dir, que podíem haver de respondre davant de més de saber què volia rodar la Guàrdia Civil. Ara ja no t'han fet, imagineu-vos allò. I clar, nosaltres movíem en un cercle, perquè hi havia la manifestació, un cinturó de Guàrdia Civil, i no estàvem, era el cinturó de Guàrdia Civil, clar, no sé que havia marxat i tant. I clar, tot es veu, vosaltres des de Sant Quan Eu, bé, de fet és patent, no? Ja, el presentador de càmera, quasi que d'aquí, aquí, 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 segurament havia fet les pitjors imatges, perquè quan ell estava molt nerviós, doncs jo agafava per anar-lo, perquè entre que estava també molt nerviós que ell, jo que és dolent, doncs calculeu que les que estan més xungues deuen ser les bé. Sóc per salvar el tema qualitat d'operador, del nostre operador de càmera, sempre. I no sé, a dir si això, el que ens va voler és una senyora que deia sana, saníssima, curiositat. Què va passar? Què passava aquell dia? Per què hi havia aquella espècie de dos bancos que un vigilava l'altre i no ens es portava com a fer, no es portava gent normalment. Una altra cosa que era interessant, que trobo a hores d'art, vist en la retrospectivament, la descentralització que van cedir de Barcelona i la banca urbana. És a dir, per primera vegada aquí veiem gent, per dintre gent jove, almenys la majoria, que ens van comunicar unes idees diferents a les que estàvem acostumats aquí, almenys els que sortien de l'ou, perquè no teníem gaire idea, perquè teníem alguns dubtes. Jo tenia un avi, un avi amb la persona gran, que cada vegada que sortia el Franco de la TV, aquelles coses que feia que no s'ho pot fer, hauria d'estar malalt, segurament. Aquest any que sortia el Franco de la tele et deia desgraciat. Ah, ja de tot. Jo que li preguntava, escolta, però per què li diu això amb aquest home que és el que mai? A veure, per què li diu?
Podien continuar a menjar les seves sopes de pa, perquè cada nit menjar les sopes de pa, i no digui res. I una altra vegada em va escoltar el discurs del final d'any, un fos, i una altra vegada. Mira, més fonts i informacions com jo almenys no les tenia, hi havia un complot del silenci, doncs esclar, tenies uns dubtes, això no va ser tot, generàvem uns dubtes, i dius, no, escolta, aquest li fotré, aquest li fumaria una plantofada. Els altres que els fan un al passar i diuen que és el sol de la barra, i dius, bueno, és tot aquest que cal. Bé, va, no sé, jo quasi em remato aquest servei, deixa'm estar jo. Nosaltres, jo penso que vam ser uns testimonis de la frivolitat. Vam sortir acollonits, perquè teníem la sensació de que fèiem alguna cosa que no acabava d'estar bé del tot, però aquí i allà, conscients del que representava tot allò, ni cap on anava, ni que teníem vídeo, que es diu, ara, teníem una cosa que passava i que la podíem rodar, i que ens la jugàvem sense saber. A Canto, ja per al final, jo recordo la Guàrdia Civil d'aquí Cervera, que per cert, sembla que durant la diada que estem en Canto, crec que no, o menys jo no ho veig més, que ve cap moment. Aquí va venir la Guàrdia Civil. Sí, no, aquí van venir dos coses tocades, perquè els nostres no van amagar. Perquè els nostres Guàrdia Civil, que eren d'aquí, eren els que et trobaves a la nit, ja ho sap, teu pare està per aquí. Clar, aquest personatge tampoc tenia un toc violent, no era com que diguessis, home, sabies que quan agafaven el Manolín, aquesta tira no corria, que les m'acusaven a dalt de quartelillo i les agafaven a la temporada. Clar, tenien la seva forma de fer justícia, però de normal, bueno, no hi havia dos tipus de coses. Aquest, i el que es li ha de dir, és el que va sortir un borratxo contra el fort, que també tenia mal gust, no? Però, continuava a ser aquest entorn pintores i diria que en general, el que ja tinc nosaltres, frívols i insensats. No, ja està. De totes maneres, per acabar, va ser, jo considero que va ser un gran exemple, jo entendia que hi havia moltes coses, encara que fos una convivència, atenció, és a dir, uns d'aquí, nosaltres allà, però no es pegaven, ni violència. Per tant, jo vaig entendre que hi havia un fet català, un país català, i després hi havia aquests altres, però aquí a Cervera concretament ningú es va casar per aquí, ni per cosa no. Però és que no podien pegar, no podien anar grans fredetes, és que ens ho disparaven. Però res no importa. Si es decidia alguna cosa, no es parava. Alguna cosa feia molt. Jo vaig veure un seguit de gent de Canis, de gent que parlava en català, del mateix idioma, amb el que em van venir els meus pares, i no va passar res, no va trencar res, no va posar molt allò, no es va carregar ningú, etc. Va ser una bona visió.
Això és una fotografia. Va anar a fer una aglomeració i calentar l'ambient i donar atenció a allò que s'hi volia
sortint d'allà, vaig conèixer una brigada de la Guàrdia Civil, allà, caminant, al costat. Què diu, què rebus per aquí? Oh, diu, ah, no t'aguanta. Jo no pido carnets, però ja sé que la cosa com està, va, també ho sabien de sobres, no? I, bueno, la cosa va anar calentant fins que va haver un moment que un del Vidal, el pare que té les caixes de morts, van dir, visca la marxa, visca la marxa de la llibertat. I llavors ja els civils estaven tan calents, tan enrabiats, que van fer un cop de culata a l'escola i va fer, aquest xic va fer un crit, no sé si va ser aquest nom o no, que no ho deia a dir. I llavors ja es van posar tan nerviosos, tan excitats, que van donar ordre, és a dir, un capità, que era de Pons, el capità, el capità, que no es devia tinent, no baixar el capità, no, els guàrdies civils de tota la zona aquesta, i llavors ja a disfrut van ser, perquè la gent anava donant tots i a més, on bregava una mica amb l'ambient aquest, però llavors hi van treure tota la mala gent, que podia dir una guàrdia civil en aquest temps amb els fusells, i vinga, van fer marxar la gent del pati i ven aixecar la gent dels bancs del pati, cosa sagrada, perquè sabeu que tard el banc del pati és una cosa institucional, que poguessin aixecar des del lloc de sentar allà per marxar, això indignava, es va crear un ambient de revolta així subterrada. Una part de la gent se'n va anar a l'Iglésia, es van refugiar a l'Iglésia. Quan van negociar si entraven o no, hi havia un dels destacats, Ramon Boldú, que aquell els era molt atrevit, desafiar els sentir, els sentir coses. Òbviament després, l'Àngel Colom, el notable, els van portar a la presó de llei. Tres dies, segons que va ser, són quatre dies. Va ser un dies a la presó de llei. Però un grup els van portar cap al quartel de la Guàrdia Civil, un grup de joves. Llavors hi va anar l'Antoni Canals, que fa anys de activisme, que ja era gran, i negociant, demanant els diners, i tot, ja demanant carnets, però rato, va ser molt fort. L'endemà, quan vaig anar a denunciar el que havien fet, que ara diré, el capità va dir, no salga de casa perquè pot haver tiros, tal qual. O sigui, jo que era damnificat el que va passar, em van ordenar que no sortigués de casa i així mateix, pot haver tiros, com està ja l'ambient la cosa. Bé, però el que va passar aquella nit és això. Tot això, aquest ambient, amunt de la marxa vam anar a sopar al Calconet, un dia, després de fer un tallat a l'Ateneu, i a les dues d'una nit sortíem de l'Ateneu. Després jo tenia el GS aparcat davant de l'Ateneu. I jo en aquest moment més temps, no? Perquè vaig veure que el que era la banda més perillosa d'Espanya, els que van posar el pal a les cones, com ens ho deixava. Em causa certa impressió, van fer amb gent que havia que et passi jo perquè no anàvem més bloques de gent. Anàvem a cascar de fort. I ens diu així, en plan, des de fiament, un dia a la roda del cotxe amb un gabinet. I clar, quan vaig veure allò, en aquest cas, el millor que té vostè per jo és intentar fugir. El cotxe va entrar amb molts bons refrets, amb una xerra d'ell, i hi ha d'anar a sobre. Dos dels tres que portàvem van entrar per darrere. El que anava al costat no va entrar perquè el cotxe estava tancat a punt d'obrir, clar, no li tenia temps. Ja li van fer derrotat i van 21 punts al cap i va quedar d'anar, que va venir. I ell, i que darrere, i em picaven al cotxe, ja, amb els tenint acorralats, però que tot el que era escarrapant per terra per escapar. I llavors ja era una massa de res, que era un líder on tot. Els encaren cotxes per picar en els altres cotxes i van marxar. I un 600 blanc que portava per allà de un dret increïble la guia, que el van denunciar al jutjat i s'ha de repartir que no va haver aquests testimonis que diguessin el que havia passat. Però el vam fer vindre aquí, i ell era d'allà, i vam posar aquí, i un cabronàs. I llavors vam posar a buscar fins a l'any darrer, que havia passat, buscava si el trobava, perquè clar, amb la cascada que havien fet, i si el troben el poden matar, i anar a buscar, i el trobàvem al món. Després ho sabia que es va refugiar en una casa de la Clau del Carme, i vam donar això punt, i es va curar una primera cura. Però vam encirar, amb la Clau del Carme, vam anar, finalment a casa meva, vaig sortir, de veure que no hagués anat allà. I anem a allà, i anem a la porta oberta, i el sostre fumant.
Ah, mira, em sembla que ja m'han visitat. I proprio l'entrem i el passadís, al final, i tot cremat. Jo que venia lluny, no podia obrir la porta de darrere, estava boquejada, a la dreta de l'inversió, i estava cremant. El matalàs cap a fora, a pagar, i bueno, llavors va ser quan jo contactava amb la colla que està en Estel, o Àngel Estel, a Castellnou, per a baix, a l'Urgell, amb un poble d'allà, i tot el barit de Pollon, buscant, ja comunicats de premsa, i va ser una tarda nit un poc emocionant, i punyetera, però bueno, escolta, quan és el que comença de fer, i així es compara la cosa. Veig la presó, avui no podria dir perquè m'ha passat això, que anava una mica parats, però va ser emocionant i ara he vist que són 40 anys, que són molts 40 anys. I la transició que diuen, això, fa part de la transició, no? Que alguns van fer més que nosaltres, però cadascú al seu lloc s'havia d'anar a la cara, i era l'única manera de tirar endavant, i així va anar. Barri de Barcelona, que es diu l'esquerra de l'Eixample,
per crear allà el que era típic del moment, que és l'associació de veïns, per representar els estatuts, la col·laboració civil, i no se'ls va acceptar. I quan li van preguntar, ¿por qué no acepten aquests estatuts? Que són iguals que altres que vostè ja ha reconocido, doncs va respondre, de ustedes, a mi no me preocupan los estatutos, me preocupa el nombre, porque ustedes estaban de la izquierda. Y le van a decir, oh, de la Xampa, no es igual, pero de la izquierda. Cambien el nombre y se va a la conferencia. Y van a decir, ya estoy diciendo eso, lo que pasa, ya es que son los que no le cambiará a usted el nombre. Pues nosotros, es la roja. Y encara que no hi havia cap estat de dret, vam intentar posar-lo en pràctica, fer un recurs que es deia tècnicament de alçada en el seu immediat superior. Qui era l'immediat superior del govern de civil? El ministre de la governació, cada qui voldria el ministre de l'interior. Van entrar al recurs de Barcelona contra el Martín Villa, que arribés a Madrid, i va arribar a Madrid amb mala fortuna, perquè el recurs va arribar al ministre de la governació. El ministre de la governació es deia Rodolfo Martín Villa, que ens ho va tornar a impedir un altre moment. Bé, això només t'ho demostrar en quin món estava i quins governants tenia. Era la primera votació comuna. Segona, la marxa de la llibertat va ser una preciosa demostració de desobediència civil, no m'hi ha com té el costum de fer aquest país, com va tornar a fer el mes de novembre de l'any 2014 i com tantes vegades més haurà de fer. La divisió de poder, en el cas nostre, inspirada, que l'any amb la forma de gestions, amb una carta inicial que ens havia lliurat un dels millors figurats que tenim a Catalunya, que era Lluís Maria Xirinacs, doncs ja penso que va enfocar bastant bé quina era la mentalitat, quin era l'esperit que ens acompanyia, que tothom, fos a Cervera, fos a Tarra, que fos a la Sénia, que fos a Oliana, o fos a l'Escala, tothom va seguir clarament. Va ser un preciós acte de desobediència civil i molts més que no havien de fer. Tercera qüestió. Aquesta marxa de la llibertat va tenir conseqüències. Ara no parlo tant d'algunes que són més curioses i més bones. S'ha dit abans, ens podria dir a Claudel, la quantitat de gent que va aparèixer als municipis a les eleccions democràtiques de l'any 78, i que per cert va desmembrar gaire del tot de les sistemes sense parar el nostre. Però, de totes maneres, sí que això va tenir un fort motiu. Però també van sortir altres coses. Recordarem que l'any ja va durar molt bé, i quan s'estava acabant la marxa, vàrem estir que també donàvem una certa continuïtat. I vàrem estar primer un parell de dies a Reus a Ripoll i després molts dies més a Reus a Barcelona per intentar crear allò que es va acabar dient el canvi, que volia dir el col·lectiu d'acció no violenta dels països catalans, que no volia altra cosa que trompar tot el pacifisme que hi havia als països catalans en aquell moment. Ho vàrem fer amb molta cura, vàrem discutir els estatuts setmanes i setmanes amb reunions d'aquelles que ara es feien en aquell moment, i gairebé un any més tard, com dic en el monestir de Ripoll, va néixer allò que ens pensàvem que seria la gran acció pacifista. Malauradament, va néixer morta. Què vol dir que va néixer morta? Que havia sigut tant allò, a dir, que estava en caixa de bolins, la presentació i preparació dels estudis, que era el moment de posar-se a funcionar. Però, atenció, va passar una altra cosa. El canvi no funcionava i com que havíem creat aquesta associació, vàrem decidir una altra cosa, que era llogar un pis. Un pis que es deia el Casal de la Pau. En el que aquestes organitzacions que estaven creant doncs, el col·lectiu i que no havia fet cap col·lectiu, ens van col·locar tots junts. Cadascú tenia una habitació, hi havia una sala comuna de votacions, i tots coneixem aquella lletra que estan ara, el roce crea gaire. I aleshores, el fet d'estar una mica tots en la mateixa sala, per altra banda, ben controlada, perquè l'any de mi ens tocaven assumint la comissaria, com a Emilia Dana, com a titulars del local que érem, i en allà hi havia tothom, que ens cuidaven aquests molt de venir aquí a veure qui són aquests que han fet aquest manifest, teníem uns lluitadors molt clars, uns grups de consciència, i l'any de l'Ivana va allà, tot i que hem dit, jo els ho fet tot, però ara no ens ho sabem de què baixo. I sortia un policia que deia, no, és que vostès estan en un despatxo, però els que estan en un despatxo a l'esquerra, ja ho sabem, explicava una mica com funcionava la cosa. Però aquesta conferència va anar molt bé. D'allà en van sortir lluïdes, lluïdes que han tingut continuïtat, la pròpia lluita de la Unió per la Pau, que en aquell moment encapçalava el marxista, però la lluita també dels objectors de consciència, la lluita que va venir donada doncs, també per la gent que era dels comitès antinuclears de Catalunya, la lluita dels candians que encara us recomano
concert qualsevol dijous de l'any de 7 a 2 quarts de 8 de la tarda a la plaça de Sant Jaume. Fa 30 anys que s'hi reuneixen, de 7 a 2 quarts de 8, amb una concerta que faci fred, faci calor, sigui Nadal o sigui fins a agost, de gran com a l'home. Aquests són els no-violents candidats que també estaven en aquest casal. Gent de tota mena que després va procurar tirar endavant altres comunitats que aquí va néixer la gran qüestió de l'oficina d'urgència que va acabar, atenció, fet desapareix el servei militar a l'estat espanyol, el qual va ser una conquesta, d'aquí en van sortir grups antinuclears, d'aquí en van sortir les primeres campanyes anti-OTAN i fins i tot, si ens ho diguéssim molt, les campanyes en contra del carro del Golf que hi hem vist un. Per tant, allò va tenir, jo crec, que una vergonya. I va néixer una cosa que la qual voldria acabar, perquè és la màxima de la cosa. No va radicar a la vegada del Golf, però sí que va néixer amb gent de marxista. Associació Catalana de Solidaritat i Ajut al Refugiat, és a dir, ACSA. I per què va néixer? Concretament l'any 78, dos anys després de la marxa de llibertat. Va néixer perquè hi havia una necessitat d'estar amb els refugiats, com ja saps, però atenció, amb gran diferència. En aquell moment a Catalunya hi havia molts refugiats. Venien de la guerra? No, no venien de cap guerra, però venien de les dictadures, de la dictadura d'Argentina, de Xile, de Brasil, d'Uruguai, de Paraguai, de Bolívia, de molts llocs de més. Hi havia una cosa que va resoldre. En aquell moment, a tot Catalunya, hi havia 90.000, 90.000 refugiats argentins, xilens, latinoamericans. I ara ens estridem els vestidures quan ens hem comptat a Espanya, potser rebrem 16.000 que podria per arreu. Hem de canviar radicalment la nostra actitud davant d'aquestes coses. Va ser una època en què es van fer moltes i moltes propostes, algunes d'elles, evidentment, potser van fracassar, però tinc la impressió que la majoria eren propostes que d'una altra manera han perviscut. No totes són mèrits de l'avanç de la llibertat, però sí que ens són directament la indirecta de tot conseqüència. Aquí ho vull deixar, però abans de deixar-ho, em permeto fer una proposta per demorar, no sé si l'acceptareu o no l'acceptareu. Aquí hi ha una companya, es diu Didi Pujol, que potser molts el vegeu, és un explícit cantant de la Segarra i de tot el món. Hem parlat forçosament de Catalunya, ens l'estimem molt, també es diu la Lídia, i jo sé que ella és una noia generosa, que si no hi tenia inconvenient, seria capaç d'oferir-nos una cançó aquí davant. Si esteu d'acord, si no, la gent. Diuen que els poblets tenen
Personal, també doncs, com a
perquè han treballat molt per l'organització de tot aquest acte. I ara sí, doncs, per tancar, doncs, voldríem cloure l'acte només llegint el text que va publicar Josep Benet, advocat polític cerverí, conegut per tots vosaltres, a propòsit de la marxa com a independent de l'Assemblea de Catalunya. I, evidentment, Josep Benet, un referent doncs, del catalanisme polític. Diu així, quan s'escriu la història del ressorgiment dels països catalans després de la desfeta de 1939, un dels episodis que tindrà un lloc preferent serà el de la marxa de la llibertat. La marxa ha estat més de 2 mesos símbol de la voluntat d'un poble, però a més la marxa ha passat per les contrades catalanes predicant amb la presència, la paraula, el cant i l'exemple. El pas de la marxa ha estat una cendra que donarà una collita. Certament, la marxa no ha volgut fer-se tal com l'havien planejat els seus promotors. La prohibició general, també, i la repressió constant contra els marxaires després, l'han convertit en una aventura diària. Però, a despit de tot, la marxa s'ha fet. La marxa no arriba complet com s'havia proposat. Ningú no l'ha pogut aturar, com ningú no podrà aturar la marxa del nostre poble cap a la llibertat. Bona nit i moltes gràcies.